A Benicarló continuen les presentacions falleres de cara a les festes josefines que, com cada any, amb molt d'ambient celebra la ciutat. Este passat cap de setmana, l'Auditori Municipal va acollir la presentació de la falla Benicarló, que té com a fallera major Anna García Pastor, que va entrar tot just a l'auditori acompanyada del seu pare. De la mateixa manera, també ho va fer Laura Ferrer Cruz i Antonio Curto Fabregat, flamants fallera major infantil i president infantil, respectivament. Amb una bonica dansa inspirada en la cultura oriental que va posar en escena el ballet Lupe, va donar començament una nit on la màgia i l'atmosfera mística creada per la coreografia van transportar el nombrós públic assistent a un món oníric, amb forts aplaudiments en cadascuna de les actuacions del ballet Lupe i, com no, en conjunt per a la falla Benicarló, l'anfitriona de les falles de la ciutat. No es consumís. Emana energía verdadera. La fiesta arriba al seu sí. Que visquen les falles.